Fa només uns dies, en tots els informatius, una notícia que poguera haver estat una desgràcia, però que va acabar bé. Una xiqueta de 18 mesos es va ofegar, quasi ofegar, en el taponet d'una beguda de refresc. És necessari tindre coneixements de primers auxilis. Són coses que tots podem tindre al nostre abast en la nostra casa i són ferramentes que ens poden ajudar i que poden salvar vides. Són coses que passen en minuts i que necessitem reaccionar en el temps més breu. Nosaltres avui volem deprendre tots aquests primers auxilis i volem fer-lo de la mà de les persones que més saben, com són les persones de Creu Roja. Estan amb nosaltres Jaume Font i Anabel Marco, que són voluntaris de Creu Roja i que dominen a la perfecció les tècniques de primers auxilis. Xics, bona vesprada, bon dia, què tal, com esteu? Gràcies. Gràcies per estar ací. Parlaven d'aquesta notícia, no? Aquesta xiqueta de 18 mesos que de repente se va quasi ofegar, a més en la desgràcia de quedar atrapats en l'ascensor de la seva casa i demés, va acabar bé, per sort, per a ella i per als seus pares, però clar, si aquests pares, igual que nosaltres, qualsevol pare, pues, s'haguera tingut aquests coneixements de primers auxilis, pues, se podria reaccionar, no? més fàcilment i més ràpidament, perquè aquestes coses és qüestió de quasi de segons, ja no de minuts, veritat? S'haver pogut resolt. Inclús, de fet, enfatitzar això que has dit, vull dir, si ho haguem sabut fer, probablement no haguem patit, per dir-ho d'alguna forma. Tant, al fi i al cap pateixes igual, òbviament, és un succés que ningú vol que passi, no? A ningú dels nostres fills o familiars, o inclús no fa falta que siguin arrimats a nosaltres, no? I de fet recalque això, la importància de conèixer els primers auxilis, ja que al final els primers auxilis és això, primers auxilis. És la primera atenció, la primera persona, la prestació de ajuda que té de la primera persona, vull dir, al final si té sort i te pilla un sanitari pel mig. Bé, però realment el que és l'assistència sanitària va tardar en arribar. Aleshores, en aquests primers moments, minuts, és fonamental tindre una base, uns coneixements mínims, almenys depenent, òbviament, de lo que és la gravetat. Podem estar front a una situació greu de vida o mort o una situació lleu, però al final és aquella primera assistència que rep l'accidentat o en aquest cas, la víctima. Jaume, són tècniques que a priori no cal ser sanitari per a conèixer i per a posar-les en pràctica. Correcte, no? És coneixement de general. Vull dir, és com el que en l'escola s'ensenyen, deprenem coneixement bàsic i de tot, pues, això és una altra part. Aquest és un altre debat, el tema de les escoles. Correcte. Que jo sóc una... Bueno, una ferra defensora de que n'hi ha que ensenyar aquests primers auxilis, ensenyar als xiquets a cridar als endotxes i de repente pues, estan a casa i n'hi ha algú que es posa mal, pel que siga, no? Això ja parlarem un altre dia perquè sí que ho considero ben important. Primers auxilis, avui parlarem de xiquets, val? De si se presenta a casa una situació de repente d'ofegament. No sé si quan doneu els cursos a les persones si classifiqueu per gravetat o com funciona. Sí, a veure, nosaltres el primer que fem és, sobretot, òbviament, és el refrany este que es diu de «más vale prevenir que curar». Primer, reforçar un poc aquesta actitud de prevenció, perquè al fi i al cap el més important és que no succeïsga, no? Però si succeeix, el primer pas sempre és difícil, però... La calma. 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 Sobretot calma. I després es comencen... Per la persona que està patint. Correcte. En el cas dels ofegaments, sobretot també la persona que està patint, en el cas de que siga una obstrucció completa, ja que no pot respirar. Aleshores, necessitem almenys estalviar energia, i quan més nerviós estàs és pitjor. Aleshores, sobretot calma per ambdues parts, i després comencem ja a ensenyar-los, a mostrar-los com s'ha d'actuar.
Anabel, que sí que controla de temas xiquets, Sí. i no sé des de quan podem ensenyar als xiquets a estos primers A auxilis. intervindre. Sí. Bé, jo pense que als últims cursos d'educació primària, 5è, 6è, ja se poden introduir nocions bàsiques. No pots posar a un xiquet o una xiqueta de 10 anys a fer una RCP a un adult perquè no té No seré capacitat efectiu. física, però sí que n'hi ha coses que se poden anar practicant, per exemple, una maniobra de Heimlich, que ara després explicarem a un xiquet més xicotet, és una cosa que se li pot explicar a aquests xiquets. I en educació secundària ja en pareix bàsic. A partir de primer, segon de l'ESO, s'hauria d'incloure, pense jo, en el currículum. Sí, hem estat comentant abans d'entrar a plató. I, de fet, sí que és de veres que per a xiquets més menuts sí que se pot ja introduir en context, i simplement el fet de polsar el 1-1-2 El que saben Clar, això parlar. des d'infantil, els xiquets i les xiquetes de 4 anys se manegen en la tablet i en el mòbil sense Sí, cap perfectament. problema. Aleshores, siguem un poquet coherents, ja que els deixem jugar en el mòbil, ensenyem-los que si a mamà li passa algun dia has de posar esta tecla i marcar 112. És Correcte. que els números ixos els reconeixen, ho poden fer perfectament. Anem a veure, aquests diferents estats, no, de gravetat davant d'un ofegament d'un Correcte. xiquet, com els podem classificar i com hem d'actuar. Val, el primer, queda clar, el primer que mostrem a tot l'alumnat és, primer, identificar si aquesta obstrucció és parcial o completa. I és molt fàcil, no se necessiten grans coneixements de tot això. Per a saber si una obstrucció és parcial, normalment sol ser lleu, simplement és, eixa persona pot tossir de forma efectiva, és a dir, trau aire o no trau aire. Vaig a fer una xicoteta de demostració. Està fent això. O està fent. I no pot. Això no és una tos efectiva. O simplement No pot. No pot fer no res. pot fer absolutament res. Aleshores, el primer és això. Si és una tos efectiva, òbviament la persona, el xiquet, la xiqueta, el lactant, està tossint de forma efectiva, és evident que està tossint de forma efectiva, és superfàcil. L'única cosa que tenim que fer és animar-lo a tossir. No se li peguen palmades a l'esquena. La primera instància, el pam, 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 de Jo m'hi qualsevol. culpe, vull dir, sempre us ho dic als alumnes. Això és una herència que tenim de la cultura heredada, dels nostres pares, els avis, els pares dels avis, i no té fi. Sí. Però realment el que ens indiquen les guies és animar-lo a tossir. Realment el millor mecanisme de neteja, D'expulsió. d'expulsió que tenim és el natural, és el tossir. D'acord? I això per la primera. Què pot passar? Que tossint poden passar dues coses. I és que ho resolga o que eixa obstrucció passi a completa, si no és que se presenta ja completa. D'acord? Què fem quan és completa? Quan és completa, aleshores ja tenim que fer coses, d'acord? Perquè el cos ha demostrat que no pot resoldre-ho, d'acord? Comença en el xiquet, no fa falta. El Si tenim xiquet. un... El xiquet, perdó, El el bebè. nadó, d'acord? Diferenciem el lactant, el que és és del primer mes de vida a l'any, i a partir de l'any, xiquet, xiqueta. En Vale. primers auxilis, normalment, sol anar per pes un xiquet ja grandot de 9 anys, 10 anys, 11, 12, ja ho tractem com un adult, Com un bàsicament. adult, clar. D'acord? Bé, xiquet, el primer que tinc que fer és, podem actuar mentre estiga conscient i estiga peleant, podem actuar de peu, si és un moment que realment no estàs pensant, Sí, però de peu. pots fer-ho de peu o per millor sentat, tens més control sobre ell i de fet tu també tens més seguretat a l'hora de De tractar amb ell. manipular el Correcte. xiquet. El primer que és? 5 colps interescapulars, o en l'esquena, bàsicament. D'acord? 1, 2, 3, 4, 5. D'acord? Si abans no han comprovat si l'objecte o això que està dificultant el pas de l'aire està molestant. Si és visible, podem, amb el dit, en forma de ganxet, Extraure. extraure. Ara bé, si no es veu, No, perquè se pot anar més lluny. perquè sols coneguem les voltes que realment s'ha pogut per sort, però les que no te les van a contar, Clar. o no se diu. Entonces, realment n'hi ha més d'eixes Clar. que de les que per sort... De les que acaben pitjor per Correcte, posar correcte. el dit. Sí. Aleshores, si no han fet això primer, o sigui, si això ho han fet primer, passem als colps en l'esquena, 5, canviem, d'acord?
I amb aquests dos dits, o aquests tres, el segon o el tercer, o el tercer o el quart, apliquem compressions en el nadó, en el tòrax, en la part dura de l'esterno. D'acord? Cinc també. Val? Que no es resol? Tornem. És cíclic. Cíclic, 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 cíclic. Que vegem que no es resol? Valorem, òbviament, en el moment en què detectem aquesta obstrucció completa, hem de demanar ajuda. Clar. Val? Si vegem que no es resol, que la cosa va i no, valorem cridar-hi a l'1-2. Val? D'acord. I es quedem així. Què passaria si al final perd el coneixement i deixa de respirar? Ara ho explicaré. De fet, ara vaig a dir en el xiquet i en els adults el que és l'obstrucció i passem a l'altre. En el xiquet, el mateix, tot el que he dit en el nadó, el xiquet hem d'adaptar-nos al tamany d'ell, ell encara està conscient, i els colps hi ha que pegar-los en l'esquena també. D'acord? Què fem quan canviem a les compressions toràciques? En el nadó hem dit que és en la part dura, així ja és la famosa maniobra que en moltes pel·lícules és la típica oliveta que ells al final dispara, no? No m'acompanya? Aleshores, amb el dit tanquem en el puny, val? I en 5 centímetres per damunt del melic, en la part blaneta, mai en la part dura, sense arribar a l'esternó, d'acord? I és un colp sec, val? El moviment, òbviament no el vaig a fer a ella, el moviment, perquè és dur. El moviment és un component entre cap a dins, val? I amunt, val? És un colp sec ahí, val? En faríem 5 també, serien 5 colps a l'esquena, 5 compressions o maniobra de Heimlich, abdominals o de Heimlich. Cap amunt és la intenció de que isca l'objecte. Correcte. D'expulsar-lo. Val? Bé. Molt bé. Què fem en qualsevol cas, en funció, vaig estar de peu, vale? En qualsevol cas, bé siga el motiu, estem ara parlant per la notícia esta que al final es va resoldre, sí. O per el cas que siga, si un familiar nostre, en este cas, xiquet o nadó, perd la consciència i deixa de respirar, sempre s'actua de la mateixa manera. D'acord? Si abans no han cridat a l'1-2, cridem. Val? En el moment en què cridem, valorem, si no l'han valorat abans, en aquest cas partim d'un ofegament i, òbviament, no fa falta valorar la respiració perquè sabem que no respira. Respira. Però, en un altre cas, que no ho sabem, hi ha que valorar la respiració, si el xiquet o la xiqueta respira. Aleshores, en el xiquet és maniobra, barbeta i el front, obrim, vale? Ens acostem i fem el que diguem nosaltres el bos. Vore, sentir, és oir en castellà, i ver, oir i sentir. D'acord? Per a què? Per a confirmar si aquesta persona, aquest xiquet o xiquet, està respirant. Vale? Són, no n'hi ha que utilitzar més de 10 segons en això. Això és... És clar, té que ser en un moment. A penyó fixe. Val? Valorem si respira o no, si no respira, i aquesta és la gran diferència en la gent major, apliquem 5 ventilacions de rescat, fent la mateixa maniobra, frent-mentó, vale? Tanquem nas i administrem 5 ventilacions d'un segon. 1, 2, vale? 3, 4, 5. Pot passar dues coses, que el tòrax s'ompliga, vol dir passa aire, o que no. Val? Independentment d'això, hem de comprovar si hi ha signes de vida. Per a nosaltres, que no som sanitaris, vull dir-te, per a la resta de la població, la gent que no és sanitari, què són signes de vida? Que es meneixi, tos, apertura ocular, algun tipus de moviment. D'acord? Que manté la consciència. Plorar. Val? Poden passar dues coses. Que tinga signes de vida o que no. Si no té signes de vida, està clar ja. Vull dir-te, és el que tot el món ha vist alguna vegada en alguna pel·lícula, les compressions. Val? Depenent del tamany corporal del crio, respecte al rescatador, si és molt corpulent respecte a nosaltres, treballem com si fos l'adult. D'acord? Si és més menut, per exemple, el ninotet este que tinc jo, respecte al meu tamany corporal, jo perfectament puc fer-ho en una mà, en el taló de la mà. Correcte. Taló de la mà, centre del pit, val? L'esternó, la part dura. Si ho fem en una mà, podem en esta mà controlar, tindre això obert, sobretot és molt important, sempre és important. Tindre la via aèria oberta, i compressions, vale? 30, 2 ventilacions. Com comprimim? Quin ritme? Stay in alive,
Macarena, val? Solen eixir unes dos cada segon. Val? Seria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, aixina. 30. Vale? 30. 2, 30, 2, 30, 2. Cal remarcar, si abans no s'ha pogut tocar al 1-2, per les raons que sigues, en aquest moment no tens el mòbil damunt, estàs a soles, és moment de, al minut de fer això, agarrar-te algun al mòbil que tingues propet i correguen-se una altra vegada i deixar-te-lo avui dia. Tots els mòbils tenen... Primer comencem, sempre. Tots els mòbils tenen mans lliures. Sí. Pots deixar-te-lo i seguir, val? És important no deixar de fer la maniobra en qualsevol moment. No deixar-lo soles. Correcte. Comencem. En el xiquet, la RCP canvia un poquet. Es donen igual les 5 ventilacions, val? El que passa és que així no comprimim amb la mà. Val? Comprimim igual que estàvem fent per a fer la Heimlich en els xiquets, ho fem així també, d'acord? En un braç, vale? Dos ditets, la mateixa ubicació, val? I ahí. Vale? Correcte. Ahí. Es veu ara? Sí. Val? Ai. I ahí. Vale? Un, dos, estos dos dits, estos tres... Moltes vegades me pregunten, i si no puc, i si tal... Mira, al final... Fes-ho com pugues. Per instinto. Fes-ho com pugues. Doble els dits. Al final, una cosa és el que hem de tindre, una guia, algo estipulat, però al final, com pugues. Però tens que comprimir. Al ritme de dos cada segon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 30, dos ventilacions. Cal recordar que abans d'això hi ha que administrar, al igual que el xiquet, 5 ventilacions de rescat. D'acord? Que són dues persones, per exemple, pare i mare, que ens ha pillat els dos. Se poden tornar. Sí. Jo puc tindre així i, per exemple, la mare, m'ajudes? Controla el cabet. Vale? Un apunt molt important. I com són dos, sí que cridem immediatament. Òbviament. Vale? Jo sempre dic que si no se pot abans, crideu al minut de fer la RCP, les compressions. Un cas, un xicotet apunt, més que res. Els xiquets, com tot el món sap, si els fiquem cara amunt, estan aixina. Tanca la respiració. Tiren sempre la tendència així. No fa falta fer una extensió com els més majors o com els adults que fem una hiperextensió. Simplement posant-les el cabell recte, obrim l'expositiu aeri. I li agarrem el nas als nadons. Correcte. En els xiquets, per anatomia, són xiquets. Podem ventilar nas-boca, nas-boqueta, tota la vegada. Ahí, fiquem la nostra boca en el nas i la boqueta, i en un xiquet, depenent del tamany, però normalment és que siga com l'adult. No és un bes, realment és sellar la boca. Ja que estem parlant dels... Puc sentar-me? Sí. Ja que estem parlant dels xiquets, en concret, voldria comentar un poquet per el tema del Covid. Sí. Perquè jo crec que la gent en casa estarà pensant, vale, però i si no és meu, jo això de ventilar me fa un poquet, me dona por de respecte, no? Per el tema del Covid. Jo crec que n'hi haurà gent, però bé, jo crec que en aquest moment és que... Però bé, sí, és important, però n'hi ha gent per a tot. Les guies, els protocols, les guies d'actuació de primers auxilis te diuen, sobretot en els xiquets, i és que és una cosa de molt de lògica. Correcte. Un adult, quan se para o deixa de respirar, normalment és perquè la culpa la té el cor. Un xiquet, quan se para i deixa de respirar, és perquè és un problema respiratori. Aleshores, si prioritzem un poquet i se 5 ventilacions abans i després fem les compressions i ventilacions, el benefici que tenen o que els donem és molt major que el perill o el prejudici d'agafar el Covid. Correcte, o el dany, no? que ens, al final, pues, podrien tindre nosaltres. Sí, que és veritat. No? Sí, que és veritat. No, compensa. Pues, xics, moltíssimes gràcies. Super, super important de prendre tots aquests primers auxilis. De totes formes, no sé si hi ha alguna forma de fer algun curs, de parlar amb vosaltres o en Cruz Roja per a fer un curs més extensiu, o com se pot fer? Nosaltres estem pràcticament menys els diumenges, de dilluns a dissabte fent cursos. Creu Roja, al final, l'objectiu que té sempre és ajudar a les persones, no? I en aquest cas, mitjançant els primers auxilis, intenta calar en tots els àmbits de la societat.
Aleshores, formem i planifiquem cursos per a qualsevol tipus de, i àmbit de la salut i de la precaució. Correcte. Seguretat. I nosaltres, per exemple, des d'empreses particulars, sobretot el que més demanden són pares i mares per xiquets, i socorrisme aquàtic, inclús. Vull dir-te, treballem en platges. Correcte. Vull dir-te que tot això, pues, ho podeu ser, qui estigui interessat, és des de la provincial. Molt bé. Poden consultar-ho. Molt bé. Pues, xics, moltíssimes gràcies als dos per estar així, per esta masterclass que ens ha donat de primers auxilis. Gràcies. A vosaltres. Gràcies. Nosaltres fem una xicoteta paradeta per a la publicitat, però clar que sí, de seguida tornem. Fins ara.